Tot is un immens buit. Tot és un immens buit. Recordar voldria tants noms que ja no retinc. I la nit esdevé cada cop més fosca, més misteriosa, amb l'encens espès de flors esfollades, de nines esventrades, de retaules vivents, de terribles imatges de pobles vençuts, de cossos llançats dins fosses comunes. I voldria tenir el do de poder aplacar-ne el dolor, de cridar sense fre, d'oblidar tanta impotència.